Bona tarda a tothom. Benvinguts al 25è, a la festa del 25è aniversari de la Pompeu Fabra. Una festa una mica peculiar, perquè la comencem d'una manera una mica seriosa, no? Amb una taula rodona. Però evidentment estem a la universitat i també és un marc perfecte per debatre algun tema que ens inquieta, que és com podem tornar a la universitat, no? Perquè la veritat és que ens enyorem, ara ho estàvem parlant en petit comitè, tots ens enyorem bastant i volem pensar i plantejar aquest camí de retorn i de quedar-nos a la universitat per sempre, i és el que debatrem a partir d'ara durant una horeta. Jo us demano que participeu tant com vulgueu. Primer parlaran els nostres convidats d'aquesta tarda, però evidentment tots esteu convidats a parlar i a dir-hi la vostra en aquesta taula rodona. Jo començaria per presentar-nos tots una mica. Jo em dic Aurora Massip, soc periodista i soc de la primera promoció de periodisme de la Pompeu. Quan venia cap aquí, si amb els periodistes aquí, les periodistes companyes, quan venia cap aquí pensava, jolín, m'he mirat les dates i dic, ostres, soc la de la primera promoció de tots, no? O sigui, no, la més gran, no? De tots els que tenim aquí de convidats. La Montse perquè va fer un postgrau, però la Montse està excusada perquè va fer un postgrau, llavors un postgrau ja s'entén. Però dels llicenciats soc la més gran de tots, no? I dic, quin rotllo, no? Però després aquí a la taula he dit, bueno, soc la primera promoció de periodisme, no? I això és també per agafar ben positiu perquè estem en una festa. Per tant, som els que vam estrenar els estudis de periodisme a la Pompeu Fabra, vam viure uns anys magnífics perquè tot estava volcat amb una nova carrera, una universitat molt jove, i per tant avui estem encantats de celebrar-ho i de compartir la festa amb altres. Amb mi estan el Pau, el Nacho, el Guillem, el Josep Lluís i la Montse. Ells són de diferents estudis, d'humanitats, de dret, d'economia, de ciència, i per tant deixaré que siguin ells qui es presentin i qui us expliquin una mica el que van fer aquí, de quina promoció són, i a partir d'aquí començarem a debatre sobre aquest tema del retorn a la universitat. Quan vulguis, Pau. Molt bé. Em dic Pau Agulló, jo vaig estudiar Economia, soc quarta promoció, per tant del 93 al 97. Recordo que el que em va motivar de venir a la Pompeu i de fer Economia era intentar entendre millor les notícies llavors, és a dir, com funcionava el món, i em va semblar que l'Economia hi tenia una part molt important. I la veritat és que aquesta expectativa es va satisfer amb escreix. I no sé, de la carrera jo recordo, com, diguem, per part meva, molta ingenuïtat de pensar que a vegades hi havia alguna classe que deia que això està superadíssim, ens estan ensenyant coses que efectivament en algun moment, a la depressió americana, això de la solvència bancària era un tema que estava per resoldre, i per tant m'ho vaig agafar com un interès històric. I finalment recordo que bueno, diguem, més recentment, dic, bueno, potser no era una cosa tan històrica, sinó que tenia més substància. I per tant això, molt bon record d'aquella època. Pau, dius que volies entendre el món, l'entens? No, però diguem que m'hi he acostat, això és una, diguéssim, t'hi acostes, diguéssim, el coneixement, mai el toques. Però sí que vaig aprendre moltes coses molt útils. Sí que és cert que amb l'avantatge de la retrospectiva dius, ostres, igual hauria d'haver estudiat més això i potser no tant alguna altra cosa, però esclar, mai saps ben bé el que et dedicaràs amb el luxe de professors que teníem llavors, la veritat és que era molt fàcil enlluernar-se amb professors individuals, i llavors doncs una a vegades pot acabar trigant una miqueta a trobar el seu lloc al món i on pots trobar la feina que t'agrada. Però tot i així, diguem que m'he anat retrobant amb assignatures a mesura que he anat avançant en la carrera professional. I per tant això vol dir que estaven ben triades les assignatures i que hi havia bons professors. Jo crec que a l'hora de les copes triomfaràs, tu avui, perquè clar, tots a fer-li preguntes sobre el que està passant. Molt bé, tenim també el Nacho Corredor, que és de Ciències Polítiques. Jo crec que ets el més jove dels que estem aquí, no? I per tant també que ens expliquis la teva experiència. Si tu eres de les primeres promocions, de la primera promoció de periodisme, jo segurament seria de les últimes promocions de Ciències Polítiques. Només fa 2-3 anys que vaig deixar d'estar matriculat en aquesta universitat, per sort no que he deixat d'estudiar. Jo vaig arribar a la universitat en gran responsabilitat perquè hi ha un premi organitzat per la Facultat de Ciències Polítiques d'aquesta universitat, hi ha alguns membres del seu jurat, la Fundació Ernest Lluch organitza uns premis de Ciències Socials. Jo recordo que el meu treball de recerca el vaig fer en aquell moment, estem parlant de l'any 2008, sobre el procés de diàleg de Zapatero amb ETA, i alguns membres del jurat, entre d'altres el que va ser degà de molts anys de la meva facultat, en Jordi Guiu, va animar-me que si entre el dubte de fer periodisme com tu o fer ciències polítiques, que em decantés per la segona opció.
És veritat que no me n'arrepenteixo perquè em penso que he après molt. Jo sí que és veritat que com a conclusió de la meva etapa universitària i m'hi en queda molta més perspectiva de la que queden a molts dels que esteu aquí i evidentment també dels que comparteixen taula amb mi, és que vaig entrar amb moltes certeses i em vaig sortir més aviat amb poques. He sortit molt més ignorant de la universitat del que vaig entrar, o com a mínim molt més conscient de la meva ignorància del que vaig entrar, la qual cosa no és intrínsecament negativa, al contrari, crec que és positiu que la universitat t'ensenya que el món és complex, que les certeses són més aviat poques, que el coneixement absolut és difícil de tenir-ho, i més encara en un entorn de constant evolució del coneixement des de totes les perspectives, des de la tecnologia, des de les ciències socials o des de qualsevol altra rama, com la que jo ara em dedico, que és la comunicació corporativa. No? I per tant, aquesta seria la meva conclusió de la universitat. Molt bé, doncs tenim al costat el Guillem del Falc, que és d'Humanitats, no? També de les primeres promocions. Uh-huh. La segona o la tercera? Quina? És la teva. Segona. Sí, jo soc d'Humanitats, no? Suposo que devem ser minoria, primera perquè som pocs i perquè crec que no estem massa... Hi ha persones d'Humanitats avui aquí a la sala que podeu aixecar la mà als d'Humanitats? Encara. Home, no tanta minoria, eh? No tanta minoria. Bueno... Déu-n'hi-do, eh? Una majoria aclaparadora... El rector no val, eh? Però tinc el rector que val per 50. No val. Vale per molt, sí. No, jo vaig fer Humanitats... Una pregunta així una mica típica i tòpic, no? Per què vas fer la carrera? Per què vas fer Humanitats? Doncs jo vaig tenir la gran sort que, mentre estava estudiant a l'institut, com tots, no sabia que vivia amb un pavor absolut decidir quina carrera fer. I me'n recordo que em vaig fer unes matrius, amb unes puntuacions, una cosa... Caram! Còmica, però tenia 18 anys o 17. I just quan estava decidint, i no, era incapaç, va aparèixer els estudis d'Humanitats, perquè els estudis en si són nous, o sigui, no són estudis que, com altres d'economia, que sempre hi ha hagut economia, sinó que els propis estudis d'Humanitats eren nous i només es va decidir fer la Pompeu, que a més era una universitat nova, i al final ho va fer Bellaterra, autònoma. Per tant, vaig tenir la sort i ja està, perfecte, no he de decidir, a Humanitats ho faig tot. I per això ho vaig fer. I de fet he viscut sempre com un problema, i justament ara ho comentàvem amb el rector, de no, que això m'ha impedit definir-me molt, perquè si tu has fet periodisme, doncs he fet periodisme. Si tu has fet humanitat, sempre has de començar a explicar, i això humanitats què és? I quina especialització tens? No, cap, però alguna. I és un problema. I això ho he anat heredant a la meva vida professional, no? Perquè ara preguntava a mi, tu què ets? Ara dèiem, matriculat el meu fill petit a l'escola i et diuen, ofici del pare. Però no ho sé. I és un drama, i em va acompanyar. Aleshores, jo suposo que ara que tinc 40 anys doncs ja no lluitaré contra això i assumiré que no tinc ni ofici ni benefici. Però com a mínim intentaré tenir benefici, però ofici, clar, no ho tinc. El Guillem és director de l'Agència Literària de Carme Balcells, eh? Vull dir que no, potser és una mica difícil de dir-ho simplement en un formulari, però vaja... una pregunta, per què sempre esteu tan barallats els d'Humanitats i els d'Economia? És una cosa que els periodistes no acabem d'entendre. Sí. No estava preparat, eh? No hi ha pique, però nosaltres a Humanitats sempre teníem una mica la sensació, abans ho comentàvem, de que era una carrera, uns estudis, que en realitat els d'Humanitats importaven poc, sinó que l'objectiu de la universitat era que els de dret, els de periodisme i els d'econòmica s'il·lustressin una miqueta i tinguessin una mica de cultura general. No? Jo en recordo molt el segon cicle, i si hi ha companys aquí doncs potser poden corroborar-ho, el segon cicle s'omplia d'estudiants del que fos a fer doncs, assignatures que per nosaltres eren molt importants perquè eren les de finalització de la carrera i venien doncs, això, 14 economistes o 10 estudiants de periodisme i bueno, es feien unes dinàmiques una mica curioses aquests de fora, sobretot quan venien els de dret, sí que perdoneu, hi havia més d'hòstia, no hi havia tan bon rotllo. En periodisme hi havia sí, més. És cap allà, cap allà. És que m'han dit que ha d'haver-hi una miqueta d'atenció i vaig repartint. Pues sí, d'entrada, com tenim al costat el Josep Lluís Sant Feliu, que és de dret, i he vist que t'apartaves, no fos cas. Tenim molts estudiants de dret aquí. Sí que és veritat que teniu una mica de fama de privilegiats, de la Pompeu, els de dret. A veure, aixequeu mans, els de dret, que segur que sou molts més dels que dieu.
Déu-n'hi-do. El Josep Lluís Sant Feliu, que és de dret de la tercera o la quarta promoció? Tercera promoció. De la tercera promoció. Sí. Ens explica'ns una mica la teva. Oh, us haig de fer una confessió, ara que ningú ens escolta. Jo no exerceixo d'advocat, però sóc llicenciat en dret per la Pompeu Fabra. Jo crec que la culpa possiblement la té la cafeteria de Balmes, que era una cafeteria soterrada en la que convivíem amb els amics d'Humanitats, amb els amics d'Economia, amb els amics d'ADE, bueno, a l'època estàvem tots barrejats, i possiblement no faig d'advocat perquè també ens barrejaven a les aules, als primers cursos, de la introducció a l'economia, aquí amb la Teresa i amb altres professors, que ens feien barreja, i llavors bueno, estudiaves, entraves per la universitat per fer una cosa que pensaves que era la que faries fins que et jubilessis, però resulta que pel camí va venir l'Steve Jobs i va dir allò de fes el que t'apassiona, no? I pel camí jo vaig tenir la sort de fer algo diferent del que és el dret, l'exercici del dret, tot i que el faig servir sempre, no només per la declaració de la renda, però també per altres coses, però és veritat que amb la meva feina està molt vinculada al món de la ciència, de les patents, i és un camp en el que, bueno, és una indústria regulada, el món de la indústria farmacèutica, etc. I, òbviament, doncs, tenir el xip de que hi ha unes lleis, uns reglaments, unes regulacions, doncs et dona una certa avantatge. També aprecio molt aquells anys de barreja. Vaig fer assignatures de lliure elecció d'Humanitats, lliure elecció d'Economia, i després debats amb ara gent que són polítics o gent que són metges, bueno, metges que està a l'àmbit de la ciència, però que han sortit de la universitat, i aquesta barreja a mi m'ha omplert molt i m'ha donat aquesta oportunitat. No sé si la transversalitat d'aquests estudis i la barreja d'aquesta sala avui i pues, un alumni network que afavorís doncs, la relació entre nosaltres fes més possible que tinguéssim una universitat de capacitats per fer el que cadascú li agradi i no quedar-te enquilosat o quedar-te absolutament encasillat en el que exactament t'ha tocat fer i que canviar és possible. I amb això estic molt content, almenys, des d'aquest punt de vista. Gràcies. Nosaltres els de periodisme no estàvem a Balmes, estàvem al final de la Rambla, en aquell edifici, estàvem allà en un lloc privilegiat també. No sé, rector, després d'escoltar-los, un advocat que no es dedica al dret, una persona d'Humanitats que diu que no té ofici ni benefici, el Nacho que diu que va sortir de la universitat i té més preguntes que les que tenia quan va entrar, i el Pau que ha dit que, bueno, que això d'entendre el món no li ha quedat tampoc clar del tot. No? No sé com sortirem. A veure, Montse, si té una experiència més científica. No? La Montse Vendrell va fer el màster en comunicació científica i també si ens pots compartir la teva experiència a la Pompeu. Molt bé. Doncs jo em poso amb el que ha dit el Jou perquè a mi també em va servir per fer el canvi, per fer un canvi. Jo venia d'una formació científica, i havia estudiat Biologia a la Universitat de Barcelona i durant 10 anys havia fet recerca, no? La tesi doctoral, la via canònica que normalment segueixen els científics, no? Si vas aconseguint beques, vas disciplinat, estàs allà al laboratori, no? Vaig fer la tesi, un postdoc als Estats Units 3 anys, vaig tornar aquí 3 anys al CSIC, allò anar esperant presentar-te oposicions, i en aquell moment, jo vaig trigar més que el Joc, ho va veure clar i no es va dedicar a fer advocat, jo vaig trigar 10 anys més, que és el decalatge que hi ha entre els de la resta de la taula i jo, perquè a mi quan algú em deia l'altre dia, vas a la taula de Pompeu Fabra, i em miraven i em deia, però si tu quan vas estudiar no existia la Pompeu Fabra. I vaig pensar, home, moltes gràcies. Per tant, sí, vaig venir a fer un màster 10 anys després d'haver acabat la llicenciatura. No? I què em va servir? Doncs va haver-hi un moment en què necessitava, doncs, obrir una mica les finestres, no? De sortir la vida del científic és molt tancada, i buscar formació que complementés un desig que jo no projectava, que era precisament la projecció a l'exterior del que jo sabia fer. I va passar per les meves mans el màster de comunicació científica i vaig dir, mira, això t'agrada, perquè sempre em faltava dir per què dimonis serveix el que jo estic fent. No? Dic, bueno, doncs aprendré com explicar-ho. I arran d'això, tampoc m'he dedicat a la comunicació científica, però em va servir per veure que el que jo havia fet durant molt temps, més el que vaig aprendre, que no sé si vaig aprendre coses en concret també, perquè, i després podem comentar-ho, més que el que aprens és, òbviament els instruments, però l'accés a la xarxa i els companys que tens, no? I aquí jo crec que és el que avui volem debatre, no? Com potenciar això, perquè és el valor afegit de fer passar per una universitat i per un col·lectiu com aquest, no? Doncs si us sembla, entrem-hi, no? El títol de la taula és La universitat, un camí d'anada i tornada. Montse, si vols, comença tu, farem allò com els debats polítics, ara que estem, esta setmana que estem allò a tope amb debats polítics, però sí que és cert que tu que has tingut l'experiència també fora d'aquí, no? Les universitats americanes, aquest pas per la universitat, és quan has sortit de la universitat hi ha molta més fidelització dels alumnes. No? Per què hem de tornar a la universitat, no? 25 anys després, o 10, o 15, o 3? Jo
abans també ho discutíem, jo crec que el missatge no és per què hem de tornar al tema, és que no te n'has de desvincular mai, no? I una mica la reflexió és, però tu ets una mica el resultat del que vas adquirint al llarg de la vida, no? I des del punt de vista més científic, no? Evolutivament ets conseqüència dels teus gens i del bagatge cultural que adquireixes del teu entorn, i per tant la universitat és una part molt important de tu, ets tu. Tot això ho has de poder, en certa manera ho portes amb tu, no? I llavors el que deien aquí, en el moment en què estudiava, jo no era conscient, no? De que perquè si ara ho hagués sapigut en aquell moment, què hauria fet o què no, jo crec que és tot això el que podem transmetre, no? Nosaltres, des de la visió que tenim, la trajectòria que hàgim pogut seguir, no? I que moltes vegades respon, doncs, a les casualitats que et van configurant, però que et dona una visió, per descomptat que no tenen els que ara estan estudiant i que pots aportar-hi molt, i alhora, sobretot, doncs, aquest bagatge de xarxa que tens, no? I seria molt fàcil per qualsevol de nosaltres, algú que està estudiant en aquest moment, doncs, està estudiant Ciències de la Vida o que està estudiant comunicació mateix, parlant en el meu cas, ostres, tu saps que decisions que han de prendre tu hi pots aportar, dir, jo o qualsevol altre, no? I com podem formalitzar això? Jo crec que és un deure que tenim tots plegats, no? Perquè som així, perquè hem passat per aquesta universitat o per una altra, no? Som conseqüència, no? Sí. I per tant, de manera més o menys formal, això hauríem de poder-ho arreglar. De fet, el Josep Lluís és molt vehement, amb això, perquè dius que la universitat, que hi hem de tornar una mica al que la universitat ha posat amb nosaltres. Sí, a veure, per mi hi ha com tres deures. És a dir, hi ha un deure moral que crec que tots els que estan a la universitat formant-nos, tot el professorat, inclús el professorat d'administració, que ens han ajudat a passar per la universitat, anar a la universitat, doncs, d'alguna forma els hem d'agrair l'educació rebuda, formen part del sistema educatiu. I per nosaltres, per mi en el meu cas, va ser absolutament definitòria en el que després he fet. Després hi ha un deure, si un vol parlar dels contribuents, totes les persones que estan aquí, pares i familiars, han contribuït a que les nostres matrícules fossin raonables, si les comparem en termes d'una matrícula a la Universitat Pública Americana que no baixa dels 40.000 dòlars l'any. Com podria saber, que quan volen les universitats públiques. Per tant, sapiguem que efectivament hi ha un deute que estan pagant els contribuents perquè nosaltres ens formem, i jo vull que els meus fills tinguin també aquesta oportunitat. I després és un deute amb nosaltres mateixos, perquè els que estem aquí no hem estat capaços de tornar o no lligar-nos a la universitat o amb els exalumnes, estem perdent una oportunitat extraordinària, perquè en aquesta sala estic segur que hi ha companys de viatge en lo econòmic, en lo empresarial, inclús en lo personal, i veig parelles que van sortir a la universitat i a més que han connectat, i aquesta és oportunitat personal, professional, empresarial, crec que no es pot deixar caure, és a dir, i si tenim l'obligació de venir és per enllaçar amb tota aquesta gent, que en definitiva és una oportunitat per vosaltres mateixos, per nosaltres, per mi en particular. Per tant, per mi està clar que hem de tornar, i tornar més sovint. Pau, parla de deute. Tu que ets economista, realment tenim un deute a la universitat, hem de tornar per això? Sí, un deute moral, sí. És a dir, però tampoc és una cosa que un li costi de pagar, diguéssim. És a dir, jo la veritat és que les diferents maneres amb les quals he tornat a entrar en contacte amb la Pompeu Fabra ha sigut un plaer, i a més, curiosament o per sort, ha pres la forma de coses que a mi m'hauria agradat rebre quan vaig estudiar aquí, com per exemple, doncs, sense anar més lluny, hi havia una classe que es deia anàlisi multivariant, que feia l'Albert Satorra. Caram. I era una classe dura, era una classe... El nom, la veritat és que el nom és bastant... Espessa. I els exemples sempre eren com classificar plomes d'ocells i ossos arqueològics i tal. Llavors, un dia ens vam trobar per casualitat, no recordo on, però ens vam trobar per casualitat i li vaig dir que jo em dedicava a aplicar aquelles mateixes tècniques al màrqueting. I ja allà mateix vam dir, escolta, fem una classe un dia, i la veritat és que he rebut bon feedback dels estudiants amb aquestes classes pràctiques on veuen que les tècniques més, diguéssim, àrides que estan aprenent en les classes d'econometria, etc., tenen una aplicació pràctica. Jo crec que això ajuda molt a la motivació dels estudiants. I per tant, a mi se m'acuden una sèrie de col·laboracions, de la qual aquest seria un exemple, que poden fer que... Poso un altre exemple. Com deia, jo he trigat uns quants anys a acabar trobant el que m'agradava, i vaig estar, diguem, passant per la vida acadèmica i professional uns quants anys una mica avorrit i una mica perdut. I arriba un dia que se't fa la llum. Doncs jo crec que ara que tenim aquest grau de maduresa, que tenim els 25 anys i que ja tenim gent que ha triat
itineraris professionals ja prou madurs i que ja tenim unes canes, jo crec que podria ser molt bo reunir estudiants d'economia, en aquest cas, però també per veure quines són les diferents pràctiques, perquè quan un estudia i quan un acaba, doncs no és del tot evident, especialment amb humanitats, segur, però amb economia, quina mena de feines pots fer, perquè és molt variat. Guillem, per al·lusions, et toca que tornem a fer a la universitat. Sí, estic d'acord. De fet, jo, una manera de veure-ho és, suposo que tots nosaltres al llarg de la teva vida professional o personal et trobes aquells moments de revelació, que llegint una novel·la o llegint o entenent les notícies o parlant amb algú, te n'adones, fas una connexió del que aquell professor en aquella assignatura, en aquella cosa, volia dir. No? És a dir, dius, ara ho entenc, ara li estic veient la dimensió de la cosa, no? Ara ho he entès. I això, lògicament, és perquè tu has evolucionat i has tingut una vida professional que t'ha enriquit i que t'ha acabat de trobar l'equilibri entre la formació, doncs, més experiencial i teòrica. Però aquest moment de revelació, aquesta epifania, si la poguessis traslladar a l'estudiant d'una mica com el Neutrex, vengo del futuro i sé que... no, tu no ho saps, però és així. Sabent que per definició tampoc no acabarà de funcionar, perquè aquesta persona no sabrà, però sempre queda aquest cercle que s'hauria d'aconseguir iniciar. De fet, quan tenim l'anunciat aquest, no? Un camí d'anada i de sortida, no per trencar l'eix del debat, però crec que més que un moviment d'anada i tornada, que a mi em nota més una cosa molt personal i quasi massa lineal, m'imagino més com un cercle, no? És a dir, és més un cercle que tu vas tornant, passes, tens un contacte, tu t'enriqueixes i tu ho enriqueixes, tornes a marxar, tornes a allunyar, però sempre estàs vinculat, tornaràs a passar en una altra ocasió. A poc aquest cercle, com més cops vagis passant, es va fent més dens, es va fent més compacte, com més gent aconsegueixis que formi part d'aquest cercle, aleshores potser segurament no és un cercle, sinó que és més una espiral que cada vegada es va fent més gran i es va eixamplant, doncs pots ser més inclusiva i pots fer que aquest nucli doncs aconsegueixi un sentit individual i col·lectiu. M'ha quedat una mica de rotllo així teòric, però sóc el d'Humanitats. Però la idea és que està clar, s'han de trobar els mecanismes i també ha sortit abans doncs, que hi ha universitats que aparentment no haurien de tenir aquesta capacitat de crear xarxa, que ho aconsegueixen, no? Universitats estrangeres, privades, d'altre estil, i sembla mentida que una universitat pública, que efectivament doncs, té una lògica de retorn social que hauria de ser evident, no acabi d'aconseguir, no és un tema de la Pompeu, de fet crec que encara la Pompeu és de les més motivades, no aconsegueix crear aquest vincle palanter per tant. Dèiem abans que quan estàvem discutint aquí els passadissos, que de fet de la universitat no hauríem de marxar mai, suposo que en un món idíl·lic, no? Els d'Humanitats també estaríeu bastant posats aquí, però que no hauríem de marxar, no hauria de ser anar a editorar, sinó hauríem de marxar. Tu fa poc que estàs... No només des d'una perspectiva idíl·lica o utòpica, jo i els de la meva promoció vam viure el canvi de sistema d'ensenyament universitari, no? Del previ a Bolonya a Bolonya. Jo vaig fer 2 anys del sistema clàssic, un any diguem-ne vaig estar al bar i 2 anys del pla Bolonya. No entenc la universitat sense connexió amb el món empresarial. Jo recordo les grans polèmiques que hi havia i el debat, que tenia molt de sentit per cert i el continua tenint, sobre quina ha de ser la relació entre la universitat, especialment la pública, i el món empresarial. És veritat que jo afegiria també que no entenc tampoc la política desconnectada de la universitat. I en aquest sentit, i un parèntesi per reconèixer també algun del marc que aquesta universitat dona, avui mateix, avui en dia, en aquesta universitat hi ha una associació de 100 estudiants que vam fundar fa més de 6 anys alguns dels aquí presents, que no volíem tenir una connexió amb el món empresarial perquè diguem-ne pensar més en clau de política, ciència política, però sí que volíem establir un vincle directe amb el món polític. No té sentit que la universitat, que és el lloc de reflexió per excel·lència, estigui allunyat de la política institucional, no té absolutament cap sentit, i no té cap sentit que si la universitat, que és el pas previ, diguem-ne, i el lloc on es formen a professionals, estigui desconnectat del món empresarial.
Des de la perspectiva que jo conec, i que no és gaire, que és la d'una persona llicenciada en Ciències Polítiques, no es pot sortir de la universitat amb una experiència, amb un tastet tan petit del que és el món fora d'aquestes parets com el que curricularment està establert, que són 2-3 mesos i són, honestament, i que estem en família, unes pràctiques bastant més procedimentals que no pas unes pràctiques dirigides a ensenyar alguna cosa. I per tant, des d'aquesta perspectiva, i tornant al que tu deies, no crec que sigui una utopia pròpia d'un humanista o d'un politòleg voler no sortir mai de la universitat. El que no té sentit és que estiguin desconnectats aquests tres àmbits: la universitat, l'àmbit de la política institucional, el debat públic en general i el món empresarial. És veritat que cal veure exactament els paràmetres en els quals això es pot donar. Però què proposaries? Que allò truquéssim a la porta i venim a explicar-vos o a fer algunes sessions amb vosaltres? No ho sé, però per reivindicar aquesta universitat, algun dels polítics que estan liderant la vida pública d'aquest país han sortit d'aquesta universitat, i puc posar alguns noms. La Marta Pascal, que és portaveu de Convergència Democràtica, ha sortit d'aquesta universitat. Hauria d'estar explotadíssima en aquestes parets. El Roger Montañola, que és diputat d'Unió Democràtica i portaveu al Parlament, ha sortit també de la Facultat de Ciències Polítiques d'aquesta universitat. La tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, la Janet Sanz, ha sortit d'aquesta universitat. El Javi López, eurodiputat a Brussel·les pel PSC, ha sortit d'aquesta universitat. La universitat ha de reivindicar un. Estem creant elites polítiques d'aquest país, i és cert, i podríem, diguem-ne, quantificar-ho. I dos, aquesta gent i tot el que significa el debat públic l'hem de fer interaccionar d'alguna manera amb el que nosaltres hem produït. No? Josep Lluís, tu amb això estàs bastant d'acord, no? Que hem de fer passos per a tornar? Sí, a veure, la pregunta que un es fa és que, òbviament, com pot la universitat fer-nos tornar? És a dir, perquè, òbviament, no costa tornar, Pau deia abans, no costa tornar, però bueno, t'han de posar una mica les coses relativament fàcil. Tots els que estan aquí tenen obligacions, agendes complexes, prioritats a la vida, i en cada moment personal pues, tens diferents prioritats. Però hi ha d'haver-hi la forma en la que pots volcar aquesta capacitat de retornar, i aquest retorn social o el deure que un pugui tenir a la universitat. Però si és cert, i amb l'altre estic d'acord, que la universitat tiri de la xarxa, podria posar els mateixos noms o altres noms de persones d'altres facultats, des d'advocats de reconegudíssim prestigi a científics que ja estan sortint d'aquí, perquè jo em dedico al món de la ciència i al final de la ciència, per tant els veig, me'ls trobo i són de la Pompeu Fabra, caram. Bueno, doncs, realment això és algo que la pròpia universitat hauria d'aconseguir tirar, no sé si és a través concretament de la figura del professor associat, no sé exactament com es vehicula això, però hi ha entrades i sortides, revolving doors, si un vol dir-li així, aprofitant el... Però després hi ha la part també de que se'ns posi fàcil que nosaltres proactivament puguem anar. Per exemple, posava abans algun exemple de... Si jo, per exemple, en aquesta audiència, doncs hi hagués algú que, fent després del còctel, hi ha algun alumne de biologia que s'està plantejant organitzar o muntar una companyia, que és el que em dedico, financiar start-ups des de capital risc en el camp de la ciència, doncs, home, no li diré com ho ha de fer, perquè cadascú fa la seva emprenedoria, però, home, alguna cosa puc fer, ajudar-lo, orientar-lo, connectar-lo, etc. Per tant, és la meva forma de donar a la universitat, perquè la meva forma està lligada al que faig cada dia, i el que faig cada dia té una sèrie de recursos que puc posar a l'abast de la universitat. No? Per tant, creant aquests foros, aquestes connexions, ja siguin més institucionals a nivell de professorat, o creant, a vegades és tan fàcil com una cosa tan soft com el que farem després, que és un còctel. Ah, mira, doncs, la major part, amb la meva experiència, he viscut als Estats Units diversos anys, em vaig formar i treballo allà, i vaig cada mes i mig. La major part de les grans coses que m'he trobat passen a les barbacoes abans de la reunió formal o després, i em semblarà bo o dolent el model americà, però quan es baixen les barreres formals és quan tothom comença a tirar els llaços d'oportunitats que després poden aprofitar-se. Per tant, creant torns de facilitar això, més o més formals, és la forma en la que podrem tornar. I tu seguissis implicat amb la universitat? Sí, jo he tingut sort, perquè jo seria una història, ara en plan yanqui, una història d'èxit d'aconseguir traspassar això. És a dir, jo, el fer humanitats, un dels reptes que sempre tenim és això que dius, no? La teoria, no? Vivim el món teòric, les idees, l'aplicació pràctica de la cosa. Aquest és un tema que a mi personalment em va preocupar molt. Jo vaig fer humanitats, després vaig fer el doctorat
d'història i, com he dit, vaig fer recerca i ja vaig veure clar que a mi no m'interessava tant la recerca sinó l'aplicació pràctica de les humanitats, no? A més, amb un punt de repte, perquè sempre hem tingut l'estigma de tu de què treballaràs. Jo no sé quin és el meu ofici, però sempre he tingut la sort de sempre tenir feina i viure d'això. I no em queixo i tornaria a fer humanitats i, de fet, crec que és de les carreres que millor prepara per aquest mercat laboral canviant dintre de l'àmbit humanístic, però això és una altra part. El que dic és que aquesta aplicació pràctica sempre veia que era molt necessari que la facultat, el departament, l'universitat, algú comencés a explicar, que deies tu, Nacho, ei, que hi ha vida després de la universitat on tu tindràs l'oportunitat o l'obligació o el deure o la necessitat de viure d'això, d'aplicar això, de demostrar el que saps i de fer funcionar el que és l'àmbit professional. A humanitats, la relació entre empresa privada, empresa, practicitat, és molt més alta que no a, evidentment, estudis d'economia o d'empresa o de dret, no? Que l'aplicació pràctica és inherent, o, evidentment, enginyeria o que sigui. Però, aleshores, vaig dir, recordo perfectament, doncs fa molts anys vaig anar a la facultat o al departament perquè jo era part del departament com a investigador predoctoral, de dir, hem de fer algun tipus de curs. I no vaig aconseguir cap tipus de complicitat de la universitat, o sigui, cap tipus. Semblava, fins i tot es malinterpretava, semblava que jo estigués allò pujant per tenir una plaça i llavors tot aquest tema de passadís, tot això un tema molt complicat. Em vaig acabar bastant fastiguejat de la... Perdó, després m'he reconciliat, però bastant fastiguejat de la universitat per dir, ostres, però aquest mundillo, vull dir, que jo no vull res, vull dir, realment, vaig tenir la sort, vaig tenir la beca de la Caixa, vaig anar als Estats Units, vaig poder posar allò a tierra i distància en promedio, i tot va quedar clar. I després, al cap de molt temps, una de les persones que en el seu moment eren professora associada, exactament no sé quina figura tenia, no m'és igual dir, la Mireia Trencs, que va arribar a ser degana, va dir, escolta'm, allò que fa 8 anys parlàvem els passadissos que estaria bé, ara sóc degana, per què no fem un curs d'això? I em van encarregar un curs, que encara fem anualment, que és introducció a la gestió cultural, com fer realitat el teu projecte, on d'una vessant molt pràctica, són 15 sessions, doncs els estudiants d'humanitats els explico quatre coses de l'aplicació pràctica de les humanitats. I veig realment la importància que té això. Que en un moment concret algú et digui, ei, clac, i se'ls il·lumina la perspectiva, la moral també, perquè hi ha la pressió, sempre hi ha la pressió d'això que dèiem abans, no? Les sortides i trobar feines, els il·lumines i dic que hi ha història, el meu és una història d'èxit. I ara, doncs, aquest curs és, bueno, doncs, és bastant exitós, no només per ells, sinó també per mi, perquè dintre de la meva activitat professional també et connecta amb com són els estudiants ara d'humanitats, bueno, aquesta vida universitària doncs, que perds. Hi ha iniciatives d'aquestes, però s'han de buscar. Montse, la Universitat Pompeu Fabra és relativament jove, 25 anys, és plena joventut. Som a temps de construir aquesta xarxa d'alumnes, no? Que estem treballant al món professional, que hem arribat a una certa maduresa i que podem tornar i aportar coneixement donant classes o enllaçant-nos entre nosaltres, o com ho veus? Això suposo que els hauries de preguntar als que estan treballant molt arduament, no?, per recuperar tots els telèfons i els contactes, no? Evidentment, una universitat que té 25 anys versus una que en té 500, com la Universitat de Barcelona, ho té molt més fàcil, no? I amb els mitjans tecnològics que hi ha avui en dia, si fas els deures, diguéssim, la inversió és d'ara, però a partir d'ara ho pots tenir molt més sistematitzat, almenys el tema d'accés a la gent, no? En línia del que deien, i aquí no sé si us ho heu donat, però el Pau i el Guillem heu estat d'acord, no?, com al començament, eh? Tots dos, el vostre retorn a la universitat ha estat aportant l'aplicació pràctica del que feu amb una assignatura que en el seu moment veieu com teòrica, no? I que ara des de l'altra banda, no?, podeu comunicar realment una aplicació possible d'allò, no? Jo crec que aquest és un cas que no hauria de ser difícil, no?, que les diferents assignatures, doncs, si tenim identificat els que hem passat, siguin pels graus com els màsters en el meu cas, doncs puguem anar a aportar, jo en el meu cas també, per exemple, coordino un mòdul també d'un màster de gestió de ciència, dins de, que ara ja el darrer any no s'ha fet, però s'ha fet durant uns anys, dins del que és l'IDEC també, no? Doncs, per tant, aquesta aplicació pràctica del que tu estudies jo crec que és el que podem aportar més fàcilment, no? I un cop s'hagi fet la feina, que em consta que s'està fent, d'identificar tots els que d'una manera o altra hem passat per aquí, jo crec que aquest és un eix molt clar.
No sé si algú de vosaltres, passaríem la paraula també als que esteu aquí, que cada vegada sou més i ja sé que tenim ganes tots de compartir una estona molt distesa fora, però alguna aportació des de l'auditori, d'algú que vulgui que estigui amb inquietud, que formi part de la xarxa alumni de la Universitat Pompeu Fabra, que li agradaria, que creu en aquesta xarxa i que ens pugui fer la seva aportació. Alguna pregunta a l'auditori, els que tenim aquí, els companys d'Humanitats? No? Sí, tant. Mentre esperem... Jo crec que totes les organitzacions de la universitat... No sé, ara. A veure, tornem-hi. Totes les organitzacions... És que li han de donar entrada. A veure, tornem a intentar-ho. Sí, ara. Jo crec que totes les organitzacions, tant la universitat com les empreses, que són els dos mons que conec més de prop, tendeixen de manera natural a l'autobombo. I per tant, hi ha una certa manera a mirar per sobre de l'espatlla els competidors, en el cas del sector privat, dius, no, nosaltres som els millors i som els que fem això. I la universitat també a vegades té aquest biaix de dir, no, nosaltres aquí estem creant el coneixement i tots aquests altres el que estan fent és trobar aplicacions pràctiques dels criteris abstractes generals que hem creat nosaltres. Bé, jo crec que això podríem trobar ràpidament exemples que desmenteixen tot això que acabo de dir ràpidament. És a dir, tot... I aleshores, per posar... Llavors, tot això per dir que jo crec que, en aquest cas, sector privat i universitat, quan, diguéssim, quan fem una mica de polinització creuada d'idees, quan entrem més en contacte, sovint nosaltres aprenem coses que no sabíem perquè la recerca també va avançant. I des de que jo vaig estudiar fins ara ha fet molt camí, però també al revés. És a dir, a vegades les coses al món real van més ràpides que en el món acadèmic. I per tant, sempre que ens hem trobat, i per tant nosaltres a la nostra empresa convidem professors de la Pompeu Fabra a fer una classe sobre explica'ns quin és l'estat de l'art amb això, perquè volem aprendre. I estem tots allà amb els apunts. També fem al revés, és a dir, diem, mira, en el cas meu, que em dedico a l'estadística aplicada a la presa de decisions, hi ha tota l'explosió del Big Data i, per tant, això ha revolucionat també la part metodològica i, per tant, que pot, en ocasions, qüestionar postulats més, diguéssim, més potencialment rígids. I, per tant, jo crec que això fa que tots estiguem en tensió creativa i per tant jo sempre crec que quan hi ha hagut aquests contactes ha sigut profitós i beneficiós pels dos costats i per tant crec, sóc un ferm defensor de la proximitat entre la universitat i l'empresa i sí, perseguim objectius diferents i sí, jo crec que no només no ens contamina sinó que ens enriqueix. Lluís, endavant, com? Lluís, Lluís o el Guillem? No, jo amb la línia de que deies tu que quan parlem d'això tendim tots a fer servir unes paraules així molt retorn i tal. Però crec que al final, quan una xarxa funciona, és per interès. I és interès. Interès és una paraula lletja, però no ho ha de ser tant. És a dir, ens movem per interessos i per necessitats. I una xarxa funciona quan realment obeeix a uns interessos i a unes necessitats. Intentar fer el procés artificialment des de fora, doncs si la gent que potencialment ha de participar en aquesta xarxa no ha identificat els seus interessos o no té unes necessitats, és difícil que funcioni. I aleshores crec que aquí hi ha una mica, culturalment potser això ens costa, però és així, és identificar els interessos. I a mi per què m'interessa vincular-me a una universitat d'ex alguna cosa, com exalumnes de la Caixa que van sortir a un becari també de la Pomeda i has de venir més? Doncs al final és perquè li he de veure l'interès. I sembla molt egoista, però és així, perquè la gràcia és que no és egoisme. És un moviment que, com que retroalimenta de forma creuada, doncs són uns interessos creuats que produeixen un bé comú. Però s'ha d'identificar molt l'interès, més enllà del descompte, als cinemes o no sé què. Jo faria un matís, és a dir, si no m'estic equivocat, som 36.000 els exalumnes que hem passat per aquesta universitat, graduats, llicenciats, etc. 36.000 de diferents carreres, promocions, generacions, etc. No podem esperar, i vull ser una mica polèmic, que se'ns faci tot fàcil des del punt de vista de que la universitat s'encarregui de crear aquests moments en el que efectivament estic d'acord, Guillem, que hi ha d'haver-hi un interès, però potser no hem de pensar en que es creïn nosaltres una sèrie d'activitats, sinó
deixar que nosaltres puguem disposar dels espais, disposar de la iniciativa. Poso exemples que he tingut darrerament la sort de venir, per exemple, al Club de Consulting Finance, que em sembla que hi ha aquí a la universitat, i a més de l'àrea financera, jo em dedico a les finances ara, però vaig advocat en el passat, però això, si no estic mal entès, és una iniciativa dels alumnes, convoquen a una sèrie de professionals al llarg de l'any que venen a fer exactament a connectar amb els exalumnes. Jo ho passo molt bé, són estudiants que tenen 22, 23, 21 anys i fa 3 o 4 anys que ho faig i és magnífic i entenc i no veig allà ni cap professor ni cap persona realment controlant, i ho dic positivament, és a dir, se'ls ha deixat fer una cosa que ells tenen l'aula, van, deixen fer, això per una banda, doncs perquè no es pot aplicar alguna cosa als exalumnes, és a dir, saber que disposes d'un moment o d'un espai, no sé si és una vegada a l'any, no sé si és una vegada... No. El problema, com sempre, és com, però amb una universitat pública que té una sèrie de limitacions pressupostàries, imaginem que la quota anual, si no m'equivoco, d'exalumnes és 60 euros al màxim que es paga, que no és molt, que està bé, tampoc aquí podem organitzar doncs, no sé quins esdeveniments. És a dir, tinguem en compte les limitacions, però la xarxa d'interès és també una iniciativa nostra, és a dir, si tenim interès, tornem-hi, vinguem, i potser necessitem, sí, un espai físic, una facilitat via una xarxa online a la que puguis estar connectat, no sé com es fa, això és més feina. La pregunta és per a què, no? Per a què hem d'estar connectats tots els alumnes, no? Deies 36.000 persones, Nacho, la utilitat que té per un exalumne, ja no per la universitat i pels que estan estudiant, que evidentment pot tindre, sinó per a un exalumne d'humanitats, de periodisme, d'economia, està connectat a una determinada xarxa d'una determinada universitat? Perquè lluny de ser un objectiu utòpic, és una qüestió bàsicament pragmàtica. D'una banda, aquell que doncs, té una carrera professional està alimentat permanentment de nou coneixement que hi ha en la seva especialitat. I d'altra banda, i jo no vull ser aquí més humanista que l'humanista, però al final el que és rellevant, i connectant-ho també amb la teva intervenció de si ha de ser la universitat qui directament creï aquesta xarxa o si han de ser xarxes autogestionades. Allà on no arriba l'Estat o l'administració hi ha la iniciativa privada. I connectant-ho amb el que deia al principi, aquesta universitat pels alumnes, i ara ho connecto amb la part dels exalumnes, dona l'oportunitat d'organitzar-se mitjançant associacions recolzats, no via pressupostària, que és la menys interessant perquè la quantitat és limitada, sinó sobretot pel que refereix al marc que et dona de sales, activitats i demés. Jo això ho vull posar en valor perquè quan parlava al principi de la primera intervenció de l'associació aquesta debat.org, que en aquell cas ens reuníem, no teníem l'oportunitat de conviure diferents alumnes de les diferents disciplines en un mateix espai i, per tant, si no trobàvem un espai d'aquestes característiques on trobar-nos i interrelacionar-nos, només ens relacionàvem amb nosaltres mateixos. No? En aquell espai patrocinat o promocionat per la universitat perquè ho donava un marc per fer-ho, que avui té 100 persones dintre de la universitat que hi participen, que ja té més de 50 persones, estem parlant de 6 anys, que estan fora de la universitat i on hi ha una permanent interrelació entre la gent que està dins i la gent que està fora, de diferents disciplines, per cert, en aquest cas amb un vincle comú, que és l'interès per la política o pel debat públic. I ho poso com a exemple d'una altra xarxa fora del marc institucional de la universitat que el que es dedica és no només a promocionar la relació entre estudiants dintre de la universitat, no només a promocionar que aquests estudiants estiguin en permanent contacte durant la seva etapa universitària amb l'exterior, en aquest cas especialment amb periodistes o amb polítics, sinó que ja ho comença a fer amb exalumnes. D'aquí un parell de setmanes la gent d'aquest grup ens crida una sèrie d'exalumnes perquè els expliquem a què ens dediquem, perquè això també estaria bé que al principi de quan un comença a estudiar s'expliqui millor. Un advocat pot acabar estant en un fons de capital risc, però un politòleg, diguem-ne que ho té potser tan fotut com un humanista, no sé què vulgui anar a l'administració pública. I per tant, per concloure, reivindico i li dono tota la raó en què el paper de la universitat en aquest sentit és el de donar el marc per poder desenvolupar aquesta activitat. I de forma natural, ja sigui per interessos, ja sigui per complicitats o ja sigui perquè doncs, tothom es cau bé i s'ho passa bé, ja sigui per qualsevol d'aquestes coses, aquestes coses evolucionen de forma, en fi, tenim les experiències internacionals, de forma sempre exponencial. No?
Per a què, Montse? Per a què hem de tornar? No? Aleshores, anem, com diu, aquesta vida accelerada que portem, estem tots permanentment connectats amb les xarxes i per a què hem de fer, segons el teu punt de vista, aquest vincle de retorn a la universitat? Bueno, jo crec que ja ho hem anat comentant i el Jou ho ha resumit molt bé. No? Més aviat, més enllà del deute que tenim tots, que és un deute moral, que ja s'ha dit, no? De dir, bueno, tu has rebut molt, doncs pots aportar. També hi ha una part que ens beneficia a tots els que ja hi estem lluny i que és una manera també de tindre un contacte amb la vivor d'uns estudiants, amb les noves preguntes que generen, amb el, que tot aporta moltíssim, no? I després l'accés a talent. Ens passem la vida buscant gent que tingui una sèrie de components, no? Que costa molt de trobar en la nostra feina, no? I per tant venir amb una cantera de gent nova, formada, com és aquí, doncs per tots nosaltres també és una gran oportunitat, per tant, no hi ha dubte. Teniu alguna intervenció, algun suggeriment, alguna pregunta des de l'auditori? No? Doncs acabaríem. Jo sí que us volia fer una pregunta última a vosaltres. Les universitats americanes que parlen, que tenen xarxes d'exalumnes molt potents, potencien molt la marca, no? Aquesta jo soc de tal universitat. Creieu que hi ha un ADN, Pompeu Fabra, ara que estem a punt d'anar ja cap a la festa i que tots compartim, uns serem de carreres d'humanitats, els altres de dret, els altres d'economia, els altres serem d'humanitats, però tenim un ADN, Pompeu, perquè això també podria ajudar, no? A fer una xarxa. Home, jo crec que aquesta definició pren diferents formes en cada una de les carreres. Per tant, jo puc parlar per la part d'economia, que és una carrera que ha apostat per l'economia quantitativa i, per tant, de científica. I per tant, en aquest sentit, els estudiants que surten de la Pompeu doncs sabem que van forts d'això, especialment si han fet l'especialització, etc. I per tant sí que és un lloc que on nosaltres a la feina venim a buscar gent. També voldria destacar, tornant al tema de l'interès, és a dir, a mi personalment, que la Pompeu Fabra sigui una de les millors universitats o facultats d'economia d'Europa, doncs, diguem, ens en beneficia i a tots els que hi van passar ens beneficia. I per tant està també en el nostre interès que això continuï sent així. I per tant, i en el fons, la gent que acaba sortint acaba fent coses per les quals estan preparades. Ara torno a agafar el meu exemple en aquest cas. Ens dediquem a l'economia quantitativa aplicada a la presa de decisions i per tant això pot posar en marxa, si un vol dir, un cercle virtuós que permet alimentar aquesta via. Potencien molt les universitats privades també, no? La marca IS, la marca SADE, perquè així la gent vulgui formar part de les seves xarxes. No? Seria així, Nacho, també, que hem de potenciar aquesta identitat Pompeu Fabra? Sí, el que és segur, més enllà de si tenim una identitat col·lectiva o no, és que hi ha un sentiment de pertinença. Entre altres coses, perquè si un viu els millors anys de la seva vida en determinat espai, el sentiment de pertinença acaba intrínsecament lligat a aquell espai, no? Jo sóc de Barcelona, tot i nascut a Santander, perquè diguem-ne, i la meva identitat té molt més a veure amb Barcelona que amb Santander, tot i quines que és, pels records que hi guardo. I per tant, en aquest sentit, la universitat, diguem-ne, parteix en avantatge, perquè és evident que dels 18 als 27 anys passes uns grans anys, no? Jo crec que la identitat de la Pompeu, en el nostre cas, era contrafactual, és a dir, estàvem mal vistos els de la Pompeu, no sé, estàvem molt mal vistos. Sí, compartiu, estem mal vistos. Bueno, no sé, que si la Pompeu Harvard, que si havies d'explicar que no era privada, és privada, no és privada. O sigui, s'havia d'explicar molt el tema de Pompeu, era nou, no? Però crec que sí que hi havia una mica de col·lectiu. També era més senzill a les primeres promocions mantenir aquests, ets menys, aleshores sí que hi havia aquesta identificació. Tampoc no crec que s'hagi, en el nostre cas o en el meu cas, no crec que Humanitats hagi aconseguit que això acabi quallant massa. Però Déu-n'hi-do, és a dir, depèn, com també ho comentàvem, depèn amb qui t'emmirallis, vull dir, també és una mica fer trampes emmirallar-te amb els alumnes de Harvard, no? Per mil raons. I hauríem de buscar també potser algun referent més proper a una universitat pública d'aquestes característiques o característiques semblants a les de la Pompeu per fer una mica de benchmark
Però tu tens aquella sensació de dir, jo soc Pompeu. Sí, sí, ho tinc clar, i de fet una de les empreses que tinc, que és de rutes culturals, bueno, no ho podria dir perquè hi ha molts advocats i potser és delicte, però jo faig discriminació positiva respecte als humanitats de la Pompeu. Aquesta és una bona manera per tenir una xarxa. Però sí, perquè saps pel que dius tu, doncs perquè saps que pots esperar d'ells i perquè a l'entrevista, fàcilment sabent quins professors has tingut i quatre coses, identifiques clarament el possible talent que pots trobar. Part de mèrit de la Pompeu, part de practicitat, perquè lògicament doncs, tens uns elements d'anàlisi que et permeten atorgar conclusions, però sí que aquesta consciència de ser de la Pompeu hi és, però com tot, té camí per recórrer, crec que té camí per recórrer. És un punt fort, no? Intentar assolir i assentar aquest concepte. Tu sents un ADN Pompeu? Bueno, s'ha dit molt, ja, però afegiria, el Nacho ha dit, en els bons moments, bueno, és veritat que el sentiment de pertinença es fa en els bons moments, però també en els dolents. Per tant, jo diria allò que diuen, a més vaig viure i estudiar a una universitat nord-americana, per tant ja ho vaig viure això també, combinar el rigor i l'excel·lència i l'exigència de dia i l'informalitat i l'absoluta festa de nit fa que en el dia work hard, party hard, és a dir, la pertinença va als bons moments. Jo recordo els bufarres també com el dur que va ser estudiar dret penal econòmic. És a dir, i recordo que la combinació a mi em va marcar, perquè quan havia d'estudiar, quan havíem de treballar, paties i patia amb els meus companys de facultat i companys de classe, però resulta que aquella mateixa nit hi havia alguna cosa que també compartia els meus companys de classe, que era anar a disfrutar d'una festa organitzada per els propers estudiants. Per tant, jo crec que en lo bo i en lo dolent, si et deixa empremta, si és intens, si és dur, tu passes molt bé, però també tu has de currar, la combinació és el que et deixa empremta, i a mi em va deixar aquesta empremta. I recordo precisament molt, molt aquest sentit. Per tant, que no baixi l'exigència de dia i que no baixi l'exigència de nit. Se m'acudís que pot ser un bon eslògan, els comunicadors, allò... Treball de dia i festa de nit, eh? L'ADN Pompeu. Potser triomfaria. Montse, tu m'has apropiat, no? Des del món de la ciència, dir si existeix un ADN Pompeu Fabra. Parlant doncs, des de la visió més científica, és evident que l'orgull de marca va molt sovint associat al prestigi d'una universitat, no? I el que també és evident, ja no ens comparem a fora, però comparant-nos dins de les universitats que tenim al nostre entorn, la Universitat Pompeu Fabra té un prestigi doncs, que fa sentir-te orgullós d'haver-hi passat per aquí, no? I les notes de tall ho demostren, no? Doncs que són molt més elevades en la majoria dels graus que aquí estan representats que d'altres entorns. Jo puc parlar potser amb més criteri perquè ho he vist des de fora, no? Jo he viscut molts més anys en una altra universitat que no en aquesta, però sí que he de dir que la Pompeu s'ha encarregat que jo em senti part de la Pompeu Fabra. El sol fet d'estar aquí, pel fet només d'haver estat un any i amb moltes altres proves que m'han demostrat, no? Doncs que em sento part d'un col·lectiu, no? Només encara que hi hagi passat un any, i per tant crec que hi ha un element que ens uneix a tots, i això és el DNA Pompeu Fabra. És el que hem d'aprofitar, no? Per intentar sí. reconduir i fer aquesta xarxa. No sé si algú de vosaltres vol fer alguna última aportació, si algú de la sala, jo crec que ja tenim ganes de pausa. Montse, Josep Lluís, Guillem, Nacho, Pau, gràcies per ser aquí, per trencar el primer gel d'aquesta festa de celebració dels 25 anys.